Bona nit. L'oposició de Cardedeu ha registrat una sol·licitud de convocatòria d'una sessió extraordinària de ple municipal pel proper 7 de novembre amb dues mocions en relació a la municipalització de l'aigua. En menys de dos anys acaba la concessió del servei d'una empresa privada i reclamen poder municipalitzar el servei. El 15 d'octubre és el Dia Mundial de Pèrdues Gestacionals, Neonatals i Perinatals. Ahir diumenge a Cardedeu es feia un acte commemoratiu amb activitats pensades per fer costat a les famílies del municipi que han patit aquestes pèrdues i posant en relleu la figura dels germans. I a esports parlarem d'encerts i errors en els equips sèniors de l'handbol Cardedeu, una ajustada derrota de les noies contra el MUBAC Balonmano La Roca i una victòria dels nois contra l'handbol Sant Cugat que els allunya de la zona de descens. Tot això i molt més al Cardedeu informatiu d'avui. Comencem. Els grups de l'oposició, Esquerra i CUP, han sol·licitat la convocatòria d'una sessió extraordinària de ple municipal i la celebració d'una comissió informativa prèvia el dimarts 29 d'octubre per poder valorar amb tots els grups municipals el contingut de les mocions i posar en comú qualsevol informació necessària. La proposta del ple porta dues mocions en relació a la municipalització de l'aigua i és que el 2026 acaba la concessió de 50 anys de servei d'una empresa privada. Es reclama poder municipalitzar el servei i crear una comissió d'estudi per la revisió de la forma de gestió del servei públic de subministrament d'aigua potable. A hores d'ara no hi ha cap resposta sobre la petició del ple extraordinari pel proper 7 de novembre. Que no només és la importància de municipalitzar serveis, que aquest Ajuntament ja ha anat fent en els darrers anys, amb diferents serveis com el gimnàs i com la neteja viària, com la neteja d'edificis, sinó altres serveis públics, sinó que és una oportunitat perquè aquesta concessió ha estat durant 50 anys, és a dir, perdre l'oportunitat ara pot implicar molts més anys de tenir doncs, aquest dèficit en el servei de l'aigua. L'aigua és un bé públic i, evidentment, tenir-ho municipalitzat doncs, ens dona tota la capacitat d'acció i, com deia, doncs, una oportunitat que no es pot perdre. Per què creiem que és important la municipalització de l'aigua i per què, a més, ho fem de forma conjunta amb tots els partits de l'oposició, perquè creiem que municipalitzar l'aigua, primer de tot, és de sentit comú. Arreu del món, la major part dels països gestionen l'aigua de forma pública. Catalunya és una excepció i nosaltres pensem que això no té cap mena de sentit. Municipalitzar l'aigua s'ha demostrat i es segueix demostrant també a Catalunya que ens permet aconseguir moltíssims beneficis. En primer lloc, ens permet que l'aigua sigui més barata, ens permet gestionar aquesta aigua de forma molt més justa. Podem determinar quines famílies han de pagar unes quantitats i quines famílies han de pagar unes altres segons les seves possibilitats econòmiques. Ens permet gestionar el recurs de forma molt més ecològica i, en definitiva, el que ens permet és que la ciutadania pugui tenir control sobre un bé que, com deia en Joan, és un bé comú, és un bé que no hauria d'haver estat mai en mans privades. No té cap mena de sentit que una empresa privada faci benefici amb quelcom tan essencial per la vida com és l'aigua. Volem acabar amb això, tenim l'oportunitat d'acabar amb això i mentre el govern va fent aquesta cosa de qui dia passa, any empeny, van passant els dies i aquí ningú pren una decisió, fins i tot ens diuen que volen externalitzar la presa d'aquesta decisió, ens posem d'acord i diem que no, que això ho ha de parlar al ple i el que portem en aquest ple són dues mocions molt simples. Una, per fer que el govern es comprometi en la municipalització de l'aigua i, en segon lloc, per crear una comissió tècnica i també política en la qual volem que hi participin entitats veïnals com pot ser la taula de l'aigua per Cardedeu per tal de començar a dissenyar com ha de ser aquest nou model d'aigua a Cardedeu. No hem d'oblidar que estem en temps de sequera, l'hem patit forta, ara doncs, han baixat els nivells d'alarma, però els darrers anys estem patint sequera, per tant, un major control de l'aigua municipal també implica una millor gestió i si torna a venir doncs, èpoques de sequera, doncs una millor gestió i un millor control de tota la despesa en aigua municipal i tota la despesa en aigua doncs, de tots els ciutadans i ciutadanes per garantir doncs, això, no? Estar doncs, amb els límits i amb els nivells on hem d'estar fins que torni doncs, a estar doncs, a nivells de les capçaleres i totes les reserves, doncs, els nivells que han d'estar per estar una mica més tranquils.
Seria una llàstima, realment, que aquest govern que tenim a Cardedeu, un govern del PSC i de Junts, seguís més les directrius i les vinculacions que tenen els seus respectius partits amb les grans empreses que han gestionat històricament de forma privada l'aigua en aquest país i no fessin cas al que vol la majoria i al que necessita la majoria de la població de Cardedeu, que és aigua pública, de qualitat, econòmica i sostenible. Esperem de debò que aquests governs, que el PSC i que Junts, siguin valents i facin cas a les veïnes de Cardedeu i no als lobbies privats que els imposen des de les direccions dels seus partits. Ja fa 84 anys que el president de la Generalitat, Lluís Companys, era afusellat al castell de Montjuïc per les tropes franquistes. Un aniversari que des d'Esquerra Republicana de Cardedeu es commemora cada any replicant en forma de salves els trets que van acabar amb la vida de Companys un 15 d'octubre a les 7 del matí. Un cop toquen les campanes de l'església de Cardedeu marcant les 7 del matí, quatre salves fan referència als trets que va rebre el president de la Generalitat, Lluís Companys, el 15 d'octubre de 1940, al fossar de Santa Eulàlia, al castell de Montjuïc. I és que va ser a trenc d'alba quan el 123è president de la Generalitat de Catalunya va ser assassinat en mans del franquisme. Ja fa més de 40 anys que Esquerra recorda aquest 15 d'octubre, aquest aniversari de l'afusellament del president Companys, doncs d'alguna manera o altra, no? Un any més, evidentment, doncs tornem a estar aquí. Jo crec que no és només pel record, per l'homenatge del president, l'únic president escollit democràticament, afusellat a Europa, no? Pel feixisme, i en aquest cas pel franquisme, i sinó també, doncs, també seguir exigint, és a dir, no només la nul·litat del judici, sinó també, doncs, el perdó que un estat, com l'estat espanyol, doncs, del crim que va cometre, doncs, en tots els països del món, en aquests casos, doncs, acaba, doncs, demanant perdó, en aquest cas, a la seva família, a la seva figura i al nostre país, a Catalunya, i aquí encara no ha passat. Per tant, és una exigència que encara segueix vigent i que hem de seguir exigint, a més, evidentment, de recordar la figura del president. L'acte recorda l'afusellament amb les salves davant de l'Ajuntament de Cardedeu i en acabar es fan els parlaments al jardí de Lluís Companys, uns jardins creats per l'artista Jordi Aliguer l'any 2020 amb símbols i records del president Companys. En acabar els parlaments, els assistents van cantar l'himne nacional de Catalunya amb l'acompanyament musical d'Òscar Igual. Un de cada quatre embarassos acaba amb una mort gestacional, neonatal o perinatal. La gran majoria d'aquestes pèrdues es donen sobretot en les primeres 12 setmanes. El 15 d'octubre és el Dia Mundial de les Pèrdues Gestacionals i a Cardedeu, per donar a conèixer la situació i el trànsit que pateixen tantes famílies, dimarts es presentava el llibre I estamos todos, d'Esther Valls, i ahir, diumenge 20, es va fer un acte commemoratiu amb activitats per fer costat a les famílies del municipi que han patit aquestes pèrdues. La mort és un tabú a la nostra societat. I si concretem en mort gestacional, neonatal o perinatal, encara més degut a la desconeixença. És per això que el diumenge 20 d'octubre a la plaça de Sant Corneli s'ha dut a terme un acte commemoratiu i de conscienciació, organitzat per l'associació Anel i que enguany s'ha centrat en el rol que tenen els germans de les famílies que pateixen aquestes pèrdues. Anel és una entitat que ja fa molts anys que treballa per l'acompanyament a les famílies, per la formació de professionals i per la visibilització del tema. Llavors, nosaltres ens hi hem adherit aquí a Cardedeu unes quantes famílies fa un parell d'anys, que donem suport a Anel des de Cardedeu treballant nosaltres pel poble, i el que hem fet, entre moltes altres coses, és que estem elaborant amb el CAP, que de fet ho presentem aquest dimecres, dia 23, tenim la reunió amb el CAP pel nou protocol d'acompanyament a les famílies, i hem obert un GAM, un grup d'ajuda mútua, que ens trobem el tercer dimecres de cada mes a la Biblioteca Mar de Vilalba, a la tarda, a les 6 de la tarda, i som totes les famílies que hem transitat el mateix, doncs, per poder narrar l'experiència i per poder fer-nos companyia. L'acte s'ha iniciat amb uns cants per part del Cor Encant, que han donat pas a la lectura de textos i un manifest per part de famílies cardedeuenques que han patit una mort gestacional, neonatal o perinatal. I recordant la importància dels germans i com els infants han de poder saber el que està passant a la seva família, C.B. Mendoza ha llegit un conte a les criatures presents, tractant aquesta temàtica.
No, però sobretot no mentir-los i no enganyar-los i que puguin formar part. A més, sorprèn molt la seva reacció, perquè nosaltres a vegades els hi volem estalviar el dolor, no? Amagant-los la informació, i al revés, quan els amaguem la informació, ells tenen una imaginació tan potent que poden arribar a caure, doncs, en moltes coses, doncs, a sentir culpa, ha sigut per culpa meva que el germà o la germana no ha arribat, no? Llavors, poder-los explicar amb un vocabulari proper i adequat i poder compartir aquestes estones de com és un procés de dol que ells també el transiten i poder-los acompanyar en això. Un cop acabada la lectura del conte, s'ha convidat els infants a dibuixar i generar un espai per recordar els seus germans. Alhora, s'ha seguit amb el cor en cant, cantant com a cloenda de l'acte, per donar peu a un dinar compartit entre tots els assistents. Per commemorar el Dia Mundial de Conscienciació sobre mort gestacional, perinatal i neonatal, el mateix dimarts 15 d'octubre, a la Biblioteca Mar de Vilalba de Cardedeu, es presentava el llibre Ya estamos todos, de l'Esther Valls, en una conversa entre la Teresa Vinyals, doula i membre d'Anel, i l'autora. Ya estamos todos neix arran d'un dibuix que va fer la filla de l'Esther per una pèrdua gestacional. Del dibuix va néixer el llibre per poder ajudar a resoldre dubtes i preguntes dels fills quan es produeix una pèrdua i per ajudar a fer divulgació i conscienciació. De fet, està pensat com un llibre de família, perquè clar que la canalla el pot llegir, però s'hi poden veure reflexades tant els pares, la canalla, algun avi també. Aleshores, al final és una pèrdua que és compartida, no? Aleshores, la lectura com a tal està pensada perquè pugui ser a la vegada, és una lectura comú. Sinceritat, comunicació i revisar la relació que tenim els adults amb la mort, creu l'Esther Valls, que són claus a l'hora de parlar amb els infants sobre una mort gestacional. El conte compta amb il·lustracions fetes per la pròpia autora, que li van servir com un acte terapèutic per transmetre les emocions a través de la imatge del que estava sentint en aquell moment. Emprendre no és una tasca fàcil i menys si s'intenta aconseguir en solitari. És per això que el CSET va crear l'any 2010 la Nit de l'Emprenedoria per generar un espai de debat i on els cardedeuencs que s'inicien en el món de l'emprenedoria tinguin un punt de trobada on compartir i aprendre. El divendres 18 d'octubre, el Teatre Auditori de Cardedeu ha acollit la 14a edició de la Nit de l'Emprenedoria, impulsada pel Centre de Suport Empresarial i Tecnològic de Cardedeu, i que enguany ha tingut com a lema l'art de col·laborar, connectant idees i negocis. És important que la gent tingui referents, tingui reforços i tingui cobertes les necessitats mínimes, sobretot quan emprèn per primera vegada. Per tant, una activitat d'aquestes és clau, perquè si no, vull dir, és com un nen petit que neix i ningú l'ajuda. No? Doncs és el mateix. A l'empresa, quan es comença, t'han d'ajudar. L'Albert ha sigut un dels ponents de la nit, explicant com va emprendre un negoci per fer entendre al món com l'ús de les tecnologies pot aplicar-se en el món dels serveis legals. També de l'àmbit de l'advocacia hi ha estat present Mònica Ruiz, en aquest cas per deixar clar la importància dels límits i establir acords a l'hora d'emprendre en col·laboració. Anna Bejarano ha estat la tercera ponent, una psicòloga que es dedica a ajudar a joves emprenedors a poder executar les seves idees i qui ha comentat la importància d'un bon acompanyament i aconsellament a l'hora d'emprendre. I probablement la presència de les ponents més diferent han sigut Maria Vidal i Magalí Lladó. El nostre projecte el que pretén és fer veure que la bicicleta és una eina de transformació social i tenim tres vies d'activitats. Una és a la promoció amb mitjançant tallers, també fem serveis de disseny gràfic i ara també ciclologística, repartiment de paquets en bicicleta. L'exemple, la Maria i la Magalí, ha volgut servir de predecessor per mostrar als assistents un projecte d'emprenedoria local que fent xarxa s'ha pogut tirar endavant i beneficiar a les autònomes que van decidir emprendre. Aquesta mentalitat d'impulsar els assistents a fer xarxa i crear sinergies ha sigut una de les tòniques de la nit, que ha finalitzat amb un aperitiu de networking perquè poguessin connectar compartint idees. La plaça de Can Serra va tornar a despertar plena de paradetes aquest diumenge passat i és que era Mercat Boig, un espai on comprar, vendre i potser trobar alguna sorpresa entre centenars d'objectes curiosos. Un octubre més s'ha celebrat el Mercat Boig a la plaça de Can Serra.
El destí de tot aquell qui buscava les millors gangues i de qui volia vendre per donar una nova vida a aquells objectes que a casa potser fan nosa. A partir del setembre ja comencem a organitzar-ho. Ja ho tenim una mica per la mà, aleshores ja és seguir una mica el procediment estàndard. Els paradistes i els organitzadors de l'Associació de Veïns de Can Serra han estat els més matiners per muntar totes les parades, taules i barra. Avui a les 7:30 he vingut ja. Hem arribat, em sembla que eren les 8:30. Pues seran les 8 un... i quart. Cap a les 9. Sí, 8:30, 9. Més o menys a les 9. I com ha anat el matí? Doncs la veritat és que molt bé, cada vegada porten més coses, perquè hi ha molta gent que inclús fa manualitats i les ve a vendre, a part que és un gran mercat de segona mà i d'ocasió. Abans estava una mica fluixet, però ara suposo que ha sortit el sol, la gent surt a passejar i millor. Ara ja està més espavilat. Molta, molta gent. Sí, sobretot ara, a partir de les 11, s'ha omplert moltíssim. Sí, ara al migdia és quan ve més gent i realment hi ha molta diversitat de gent a l'hora de comprar. Jo mateixa he comprat una bicicleta per la meva neta i un alçador de cotxe. Clar, són coses que la gent se les treu i per 4, 5, 10 euros ho tens. Per tant, superbé. Ho he portat una mica variat avui, de peluches, una mica de joies, una mica de popurri, de tot un euro. Hem portat coses que ja no fem servir, coses que ens semblen de nens petits i que no ens agraden tant. Hem portat, a banda de la caseta, hi ha marcs i retrats, després coses de decoració, aguantallibres, capsetes... Roba de les nenes, que ja s'han fet grans, i sabates. Llibres, roba, joguines... Collarets, galetes de Halloween... És una bona manera de reutilitzar, no? Volem ser ecològics, doncs reutilitzem les coses que tenim a casa. T'has de desprendre de coses. Hem pogut vendre bastant i ha estat molt bé de moment. Per descobrir el mag que portem tots dins, el Màgic Rius ha meravellat els més petits amb màgia, colors i sentits. Enguany, aquesta edició de tardor del Mercat Boig ha coincidit amb la celebració de la descarregada d'antiguitats. Malgrat això, els paradistes han quedat satisfets amb l'afluència de compradors. La Fundació Viver de Belloc ha posat en marxa un nou servei d'atenció especialitzat per a les persones i famílies amb necessitats específiques. La novetat del servei és que és gratuït i obert a totes les famílies i persones de Cardedeu i del Vallès Oriental, un servei que ofereix entrevistes d'acollida, assessorament personalitzat i també la creació d'una xarxa de suport ampliada. El servei SAFE és un servei obert i gratuït amb l'objectiu de donar assessorament, orientació i acompanyar les famílies i persones dins de la xarxa de discapacitat i que puguin conèixer els recursos, subvencions o, per exemple, les entitats que treballen al sector i trobar així el camí dins del circuit. Les famílies arriben molt desorientades, sobretot quan surten del sistema educatiu. Quan arriben a l'edat adulta, tota aquesta xarxa és molt desconeguda per les famílies i per les mateixes persones que també tenen discapacitat. I realment era molt necessari. Nosaltres estàvem atenent ja unes 120-130 persones anualment amb famílies i fent aquest assessorament. Fins ara l'hem fet sempre tota la gent que ha contactat per vincular-se d'alguna manera amb nosaltres a la Fundació, però gràcies a aquest servei que obrim ara podem atendre a totes les famílies independents de que estiguin a prop o de que vulguin vincular-se en algun servei amb nosaltres. Dins del programa hi ha una treballadora social i una psicòloga amb les que les famílies i les persones fan entre 2 i 3 sessions i aquestes els poden derivar a serveis locals d'ocupació, serveis socials o CESMES. També els ofereixen tallers grupals d'ajuda mútua per compartir experiències i inquietuds i, sobretot, per parlar del dia a dia. És molt important aquests espais de compartir perquè realment nosaltres des de fora podem conèixer la xarxa, podem orientar i assessorar, però al final el dia a dia, el quotidià, cada família està a dins de casa seva i moltes vegades no estan en contacte amb altres famílies que estiguin vivint una situació semblant. I el poder compartir, no?, com afrontes tu aquesta situació, quins recursos has trobat o què li va millor,
perfils que s'assemblen i que tenen unes necessitats semblants, és molt interessant i molt enriquidor. Moltes vegades les famílies i la persona en si es queden amb la valoració de la discapacitat i no es parla de la valoració de la dependència dels serveis diurns o residencials o, per exemple, dels serveis de lleure en edat adulta. La idea d'aquest servei s'ha fet és promoure una societat més inclusiva i amb igualtat d'oportunitats per a tothom. La glosa és una improvisació de versos a partir d'una rima i sobre una determinada melodia. Arreu dels Països Catalans són molts els municipis que han creat els seus propis combats de glosa i enguany Cardedeu n'ha sigut un més, organitzant a Sant Hilari aquest dissabte a l'Escallada, una jornada plena de cultura popular i glosa. L'Escallot és una entitat cultural de Cardedeu nascuda amb l'objectiu de dinamitzar la cultura popular dels Països Catalans a la vila. I seguint aquest propòsit, han organitzat a l'ermita de Sant Hilari l'Escallada, el primer combat de glosa de Cardedeu. La diada ha començat amb un concert per part de la Portàtil FM, donant pas al dinar popular. I a primera hora de la tarda s'ha iniciat el combat, amb 16 concursants i un jurat format per 5 membres. Sí, el jurat està format per 5 persones i bueno, hem buscat equilibrar una miqueta, doncs, que hi hagi gent que sigui experta en temes de glosa i que pugui aportar, doncs, aquesta mirada, però també gent del poble, gent de la comarca, doncs, que pugui conèixer, doncs, la idiosincràsia de Cardedeu i, doncs, que també pugui valorar, doncs, aquest fet més aterrat. Els 16 participants han sigut vinguts de tot arreu, tenint participants de les Balears, de Figueres o de Berga, i que han hagut de passar per 3 fases. Fases tant individuals com en grup, havent de cantar tant nyacres com corrandes o jotes. I al final de la jornada han acabat guanyadors en primer lloc l'Ester i en segon lloc el Iago. S'ha finalitzat el dia amb un concert de Pasqual i els Desnatats. I deixant de banda els resultats, l'ambient que ha marcat la jornada ha estat de germanor, compartint entre tots els assistents música i cultura popular. Demostrant un cop més la bona combinació que fan la música amb la xocolata, ESMUC ha organitzat una nova edició de Jazz de Xoc, el festival que ha omplert Cardedeu de concerts durant 4 dies on gaudir del talent local. Del 17 al 20 d'octubre ha tornat a Cardedeu Jazz de Xoc, el festival que combina música, xocolata, diversitat i patrimoni. Organitzat per ESMUC, ha celebrat enguany la seva 4ª edició, en espais tan emblemàtics per la vila com la Casa Viader, Vila Paquita o els jardins del convent Maria Lestonac, on s'hi ha celebrat els tastets de la tarda de dissabte. Els tastets és un itinerari de diferents concerts que passen de forma simultània i l'idea és fer com un tastet, que són, doncs, això, 3 concerts de 20-25 minuts de propostes de músics locals de jazz. Intentem que siguin joves, però si també al final, doncs, hi ha algú més veterà, com també és el cas d'avui, doncs també tenen cabuda. Per això també és veritat que acaba, els 3 concerts acaba amb el colofó final, que és la Big Band de Viu la Música. En el festival és essencial també la participació de les pastisseries locals i les associacions d'ISOM i Viver de Belllloc, destinades a incloure persones amb discapacitat o risc d'exclusió social. I és que en són els seus integrants els encarregats d'entregar una peça de xocolata als assistents als concerts abans d'entrar-hi i fer reforç a l'organització. I estava aquí repartint xocolata en la Dolors Sala, després està la meva companya, la Maria, la Laura, i després està la Núria de Lluçès repartint bombons a l'altre costat. L'experiència és molt bona, molt divertida i m'ho passo molt bé. Enguany, el festival ha arribat a la fi el diumenge 20, amb un concert a les 12 del migdia per part de Magalí Seré i Manel Fortià i al vespre amb un concert amb el sextet de Pol Prats i Gemma Brier. Caravaggio, Miquel Àngel, Rubens i un llarg etcètera són els noms que ens poden venir al cap si parlem d'art. Però què passa amb les dones? On i qui van ser? Quins quadres i escultures feien? Per què no hi ha dones a la història de l'art? O hi són i no se'n parla? Mireia Puente parlava dimarts d'aquestes dones, de les dones oblidades dins del món de la història de l'art en una nova entrega de l'Aula de Cultura al Teatre Auditori de Cardedeu.
Moltes dones han protagonitzat obres d'art, però són poques les que han acabat signant les seves obres. De dones oblidades dins del món de la història de l'art, anava l'última aula de cultura al Teatre Auditori de Cardedeu amb Mireia Puente. Puente és historiadora i divulgadora d'art. A la universitat mai li havien parlat de cap dona artista i quan va començar a donar classes va investigar i es va adonar que hi havia un món molt gran de dones artistes que havien estat oblidades i esborrades de la història. Hem viscut en un món patriarcal, amb la qual les oportunitats per aquestes dones han estat nul·les. Més aviat al contrari, sinó que se'ls ha posat pals a les rodes constantment i se'ls ha prohibit de fins i tot desenvolupar els seus talents i les seves vocacions, però és que a més les poques que ho van aconseguir i van poder desenvolupar la seva professió d'alguna manera, doncs els historiadors de l'art al segle XIX van fer un procés d'esborrat de totes aquestes dones i les van treure de la història, les van obviar dels discursos historiogràfics, amb el qual no ens ha arribat a nosaltres. Lavínia Fontana o Sofonisba Anguissola són algunes de les pintores que van ser reconegudes en el seu temps, però de les quals encara avui dia tenim poques referències. Durant segles, un relat sexista i patriarcal va negar a les dones tot el discurs professional i artístic. En l'actualitat, també s'està donant a conèixer Artemisa Gentileschi, pintora del barroc a la que ara s'està posant a la mateixa alçada que Caravaggio, de qui va ser deixeble i de la que s'està recuperant la seva obra a museus de tot el món. No només es tracta de recuperar dones artistes, de posar-les a davant de tothom els seus noms, no?, i les seves biografies, sinó que s'hauria de reescriure la història de l'art, perquè aquesta història s'ha basat en un model patriarcat, s'ha estructurat a partir d'uns artistes amb unes influències i amb uns deixos que ara s'han de reformular, perquè aquestes dones artistes també van aportar altres influències i també van remodelar la història de l'art. Per tant, el que s'hauria de fer és no només treure-les a la llum, sinó fer un procés de reescriptura de tota la història de l'art. Puente assegurava que en l'actualitat encara no hi ha igualtat en el món de l'art. Segons la historiadora, a la Facultat de Belles Arts hi ha majoria de dones, però després als grans museus els directors són homes. A més, hi ha moltes més exposicions individuals d'homes que de dones artistes. Doncs passem a esports. Avui toca parlar, Ània, d'encerts i errors dels sèniors del Club Handbol Cardedeu. Doncs sí, Núria, ha sigut un cap de setmana agradolç per l'handbol a Cardedeu. En el cas de les noies del sènior femení, han perdut un duel directe de permanència contra el MUBAC Balonmano La Roca amb un resultat de 28-31. En canvi, els nois sí que han sumat 2 punts aquest cap de setmana, guanyant un partit importantíssim que els allunya del descens, han jugat contra el Sant Cugat i han guanyat 26-19. El Club Handbol Cardedeu femení ha perdut la 5ª jornada de Lliga en un partit tens contra el Balonmano La Roca, amb un resultat de 28-31. Amb aquesta victòria, l'equip visitant suma els 2 primers punts de la temporada i, en canvi, l'equip cardedeuenc es manté amb 4 punts amb 2 partits guanyats i 3 derrotes. S'havia dit que era un partit que guanyàvem amb actitud, que sí que l'hem demostrat, però bueno, al final se'ns ha anat. Era un equip molt dur. Ens havíem plantejat una defensa molt forta que jo crec que sí que l'hem mantingut, se'ns han escapat algunes, però bueno, sol passar. Bueno, i en atac s'havia plantejat una cosa molt oberta, moure molt la pilota i molta continuïtat, i en algun moment els nervis ens han pogut més i volíem entrar i marcar, però al final ho hem pogut corregir una mica, tot i que després, al final de tot del partit, sí que se'ns han escapat totalment i volíem anar molt ràpid i perdíem les pilotes. El marcador ha estat pràcticament igualat durant els 60 minuts del partit. Durant el primer temps, l'equip cardedeuenc ha estat per darrere del marcador en tot moment. No ha estat fins al minut 19 que han pogut igualar el resultat a 10-10. Tot i això, durant la segona part, tot i els esforços eficaços del Club Handbol Cardedeu, les opcions de remuntada a l'equip local s'han esvaït en els últims minuts del partit, perdent per 28-31. Era com que tot el rato les teníem al darrere, no ens podem empenar en cap moment, perquè ja sempre, encara que sembli que no, donen una marxa i si ens despistem ens pillen. El pròxim partit del sènior femení serà dimecres a 9:45. Serà el derbi contra el Club Handbol Vilamajor a domicili. El sènior masculí del Club Handbol Cardedeu suma 2 punts més després de la victòria aquest passat diumenge contra l'Handbol Sant Cugat per un resultat de 26-19.
Amb aquesta victòria en la sisena jornada, l'equip local compta amb el mateix nombre de victòries que de derrotes i es posiciona setè en la classificació amb 6 punts. Ara n'hem perdut 3 i n'hem guanyat 3 ja, que hem de pujar de categoria, per tant, de moment creiem que les coses estan fent bé, el treball està fent bé, l'equip tècnic està funcionant molt bé i nosaltres de moment sembla que responem. Sota el meu punt de vista, durant tot el partit hem tingut el control, no hi ha hagut cap moment de desconcentració, hem seguit les pautes que els entrenadors ens han donat i per això la victòria com la tenim és nostra. El partit ha estat igualat, on tots dos bàndols han estat ferms en defensa i gràcies a les parades claus d'ambdós porters s'ha arribat al descans amb un resultat de 12-10. Durant la segona part, els contraatacs cardedeuencs han sentenciat l'enfrontament a favor dels locals per 26-19. Bé, sabíem que era un equip molt dur, que ha pujat molt fort, un equip que corre molt al contraatac, amb talent també a la primera línia, i res, sabíem que era molt difícil, sobretot a casa seva, emportar-nos els dos punts. El pròxim partit del Club Handbol Cardedeu masculí serà aquest diumenge a 17:15 contra l'Infinitum Fest, a domicili. Els nois del Futbol Club Cardedeu han quedat en empat contra la Unificació Llefià 0-0 i aquesta setmana estaran jugant a casa contra les Franqueses, el diumenge 27 d'octubre a 1:15 del migdia. Les noies, en canvi, han sumat una victòria al marcador, guanyant 3-2 en la darrera jornada contra el Sant Feliu de Codines Club de Futbol A. La propera jornada es jugaran a Mollet contra el Mollet Unió Esportiva el diumenge a les 8. El bàsquet aquesta setmana ha sigut visitant a Vic, on han perdut contra el Club Bàsquet Vic Universitat de Vic per un 70-60. Aquesta setmana jugaran a casa contra el Parets Club de Bàsquet 2. El passat dissabte, el Cardedeu va guanyar 8-5 contra el Club de Futbol Sala Palau Solità i Plegamans, 100 visitants, i aquesta segona jornada de Lliga jugaran a casa contra l'Associació Esportiva Ciutat de Mataró el dissabte 26 a 7:45 del vespre. Les cardedeuenques van guanyar un 3-2 contra l'Inter Sermanat Club Esportiu A jugant a casa, i aquesta setmana jugaran com a visitants contra la penya blaugrana Montmeló el dimecres 30 a 9:45 del vespre. I bé, Núria, aquesta setmana estarem atents al primer equip del futbol masculí de Cardedeu. Doncs veurem si tenen sort contra les Franqueses aquest diumenge. I nosaltres fem ara un repàs dels actes culturals d'aquesta setmana. Comencem amb l'Aula de Cultura de demà dimarts a les 7 de la tarda al Teatre Auditori de Cardedeu amb els inicis i el perquè d'aquesta casa de Ràdio Televisió de Cardedeu. Una conferència per entendre per què, després de més de 40 anys, Ràdio Televisió Cardedeu segueix jugant un important paper en l'àmbit dels mitjans de comunicació visuals. Aquesta setmana torna el Cardo Terror, aquesta edició especial directores de gènere. Demà dimarts es faran jocs de taula de terror a càrrec de la Calavera Azul a les 7 de la tarda. Dimecres, actes a la biblioteca i dijous comencen les projeccions amb un passi de curtmetratges cedits pel Criptoshow Festival. Podeu consultar tota la programació del festival, que durarà fins diumenge, a cardoterror.cat. Dissabte a les 11, arriba a Cardedeu la festa valenciana Convoy Fest. Comença a les 11 amb un concert familiar amb Dani Miquel i a 1:15 la xerrada musical Titana. Hi haurà també paella valenciana a tota la plaça Sant Joan aquest dissabte. I després de l'èxit de les passades edicions, aquest dissabte se celebra la tercera nit de tapes al Mercat Municipal de Cardedeu amb la música de DJ Macala en son. Doncs fins aquí el Cardedeu informatiu d'avui. Demà podreu seguir en directe aquesta aula de cultura que, com explicàvem ara, doncs va sobre aquesta casa, els inicis i el perquè de Ràdio Televisió de Cardedeu. I nosaltres tornarem dilluns amb un nou Cardedeu informatiu en directe. Que passeu una molt bona setmana. Bona nit.